L'equip de govern del Consell Comarcal de la Segarra ens volem adherir a la campanya en favor de la visualització de les dones dins del món de l'esport. Per això hem fet aquesta foto, en què diem que si només ens mirem la meitat, no es veu tot la importància que té l'esport, i per tant hem de mirar-nos